Hola a tots i totes, benvinguts un dia més a Fem Esport, la seva casa d'informació esportiva, sí, a Telesafor. Avui tenim un programa per davant per analitzar tot el que passarà este cap de setmana, que ja els dic jo que no és poc, perquè tindrem tres partits de la nostra Copa. Este cap de setmana no hi ha lliga, no hi ha competició lliguera en les categories de regional, ni en preferent, ni en primera, ni en segona regional, i per tant tindrem tres partits de la nostra Copa que enfrontaran a tres equips de preferent junt a altres de categories inferiors. A més, en un d'ells, ara ho comentarem, tindrem presència inclús del president de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana. Parlarem d'això, també de l'octava edició de la Volta a Peu organitzada per la Fundació Espurna, una prova que, com ara veuran, bueno, s'ha disputat avui a les 12 del migdia i la veritat que ha sigut una festa de la inclusió així en la ciutat de Gandia. Evidentment, com no podia ser d'una altra forma, també parlarem del bàsquet, de la prèvia del partit que es disputarà demà mateix en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. I per acabar, farem eixa xicoteta guinyada d'ulls a la Marató de València, que té lloc el diumenge i que sabem que moltíssima gent de la nostra comarca estarà allí per a posar-se a prova en aquests 42 quilòmetres. Sense més dilació, sense més preàmbul, comencem. Ja fem esport. I comencem precisament amb els tres partits que es disputaran este cap de setmana en la nostra Copa. És aquesta competició organitzada per la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, on han decidit que s'enfronten tots els equips de la comunitat, ja siguen de preferent, de primera o de segona regional. Estem ara en els 16avs de final, on ja han entrat per fi els equips de regional preferent, i ja podem tindre aquests enfrontaments, com veuen a les seues pantalles, entre els equips de categories més inferiors amb els equips de regional preferent. Com veuen a les seues pantalles, la Unió Deportiva Beniopa rebrà en el Roís de Corella la Unió Esportiva Tavernes, el Racing Rafelcofer jugarà en la Runa front a la Font d'en Carròs, i el Club de Futbol Bellreguard rebrà en el Pere Síscar al Club de Futbol Gandia. Per este primer, comencem a analitzar un partit que es jugarà demà a les 6:15 de la vesprada i que és un dels grans plats forts d'esta eliminatòria de la nostra Copa. Un partit al que precisament el president de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, Salvador Gomar, acudirà amb la seva comitiva de la federació per presenciar en primera persona, perquè és un dels grans atractius d'esta nostra Copa. El partit, com dic, serà demà a les 6:15 de la vesprada, dissabte a les 6:15, i recordar que el Bellreguard ve d'eliminar, entre altres, el Real de Gandia en l'anterior eliminatòria, on un golàs de Nando des de prop del mig del camp, al minut 86, feia que els d'Ausias Conca, l'equip de Bellreguard, passara aquest eliminatori i somiara amb tindre el gros en el bombo de la nostra Copa, com és el Club de Futbol Gandia. I un altre dels partits que es viurà també en la nostra Copa de demà és el que es viurà precisament ahir en el camp que estan veient a les seues pantalles, en la Runa, el Racing Rafelcofer, equip que acaba de descendre esta temporada a primera regional, s'enfrontarà a l'equip que acaba de pujar a la Font del Carròs, al Club Esportiu La Font, en un duel pràcticament derbi local, podríem dir, per la propera geogràfica dels dos equips, i que, bueno, tindrà una tensió espectacular. El Racing Rafelcofer, que ve precisament de superar, no en els 90 minuts, sinó en els despatxos, a la Unió Esportiva Portuaris d'Isarp. Recorden que l'anterior eliminatòria era l'equip grauer, que portava ja en aquest moment Quique Cunyat, el que va guanyar en els 90 minuts 2-1, però una alineació indeguda per posar a Carlos Cid, que és un jugador que hauria estar sancionat per l'anterior eliminatòria front al Safor. Bueno, doncs en els despatxos es va decidir que l'eliminatòria li la donaven guanyada al Racing Rafelcofer, i per tant és ell l'equip que s'enfrontarà demà, recorden, a les 4 de la vesprada en la Runa, front al Club Esportiu La Font. Com dic, l'equip que acaba de descendre, el Racing Rafelcofer, s'enfronta a l'equip que acaba de pujar, al Club Esportiu La Font, en una eliminatòria que de segur serà ben emocionant. I acabem amb el partit del diumenge, a les 4:30 de la vesprada, un segona regional, estan veient en les seues pantalles, la Unió Deportiva Beniopa s'enfronta en el Roís de Corella
a la Unió Esportiva Tavernes. Un dels grans favorits per a l'ascens en regional preferent es desplaça fins a Gandia, fins al Roís de Corella, per a jugar contra l'equip de Joano Fuster, contra la Unió Deportiva Beniapa, que, com veuen en les seves pantalles, va poder eliminar al Club de Futbol Simat de l'Oi Pomar en un partit que va ser espectacular i que amb un gol al minut 86 també feia que els benioperos, que l'equip de la barriada de Gandia, passara a esta nova eliminatòria per a enfrontar-se, com veuen, a un preferent segona regional contra regional preferent, els dos enfrontats en una eliminatòria que serà espectacular, i els de Beniapa esperen continuar sent els, com diuen ells, mata gegants. Ells mateixos ho han dit, volem continuar escrivint la nostra història i volem fer-ho precisament contra la Unió Esportiva Tavernes. Serà el diumenge a les 4:30 de la vesprada en el camp de Roís de Corella. I per tant, amb estos tres partits, els tres partits de la nostra Copa a la comarca de la Safor, es completa esta nova eliminatòria de la nostra Copa. Recorden, dissabte a les 4 en la Runa, Racing Rafelcofer contra Club Esportiu La Font, a les 6:15 en el Pere Síscar, Club de Futbol Bellreguard contra Club de Futbol Gandia, i diumenge a les 4:30 de la vesprada en el Roís de Corella, Unió Deportiva Beniapa contra Unió Esportiva Tavernes. I ja ho veuen a les seves pantalles, ja està tot enllestit per a que demà mateix, a partir de les 7:30 de la vesprada, demà dissabte, en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, o com li diuen l'Units pel Bàsquet des de les seues xarxes, en l'ISMA Cantó Fòrum, es juga una nova jornada del grup EB de la Lliga EVA. Un partit molt especial contra el Club Bàsquet Sueca, per diversos motius. El primer de tots, per intentar aconseguir la quarta victòria consecutiva i seguir pegat és d'Alejandro Mesa a la part alta de la taula classificatòria per assomiar en estar en aquesta segona fase que dona peu a lluitar per l'ascens. Recorden, a partir del 23 de gener, que serà quan començarà la segona fase d'esta Lliga EVA. Una part, eixa, la de la quarta victòria consecutiva, però l'altra és que és un partit amb molta estima perquè tres exjugadors de l'Units pel Bàsquet Gandia tornaran al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Un d'ells, Vicent Santamatilde, el que va donar peu a la creació de la penya Bigotet, precisament perquè portava este característic bigot i d'ahir que es creara eixa penya Bigotet. El segon dels jugadors que també torna al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia és el canterà Gustavo Tudela, que no va disposar de massa minuts en el primer equip de Gandia i degut a això se'n va anar al Sueca per a provar sort. I possiblement la retornada més carinyosa, més esperada, és un dels jugadors més estimats per l'afició de Gandia. És Carlos Gil, que esta temporada, des de fa unes setmanes, està enrolat en les files del Sueca i que demà, a partir de les 7:30, tots els aficionats que vagin al pavelló del Poliesportiu Municipal de Gandia podran conèixer, podran retrobar-lo i segur que donar-li una estimada retornada. Però la part més important és que els d'Alejandro Mesa i Manu Herrera han d'aconseguir guanyar per estar en la part de dalt de la taula classificatòria del grup EB de la Lliga EVA i seguir somiant, per què no, en lluitar per l'ascens a la Lliga LEP Plata. Seguim amb més esport i avui, 3 de desembre, Dia Internacional per les Persones amb Discapacitat, volem fer una parada molt especial amb el que ha ocorregut este migdia, a les 12 del migdia, en la plaça Tirant d'ací de Gandia, i és que s'ha disputat la prova, podríem dir, mig inclusiva, mig esportiva, que organitza la Fundació Espurna. Estem parlant de l'octava edició de la Volta a Peu, organitzada, com diem, per la Fundació Espurna. Moltíssimes persones s'han donat cita en la plaça Tirant de Gandia per veure aquesta eixida, que ja és mítica, és una data marcada en el calendari de la inclusió i d'apropar-se a les persones que puguen tindre qualsevol tipus de discapacitat per assegurar-los que són persones normals com qualsevol altra. Avui és un dia molt especial, precisament per això, perquè és la festa de la inclusió transformada en una cursa esportiva d'uns 4,5 km, on ningú ha volgut perdre's precisament esta festa. Per aquest motiu hem parlat
per una banda, amb usuaris de la Fundació Espurna que estaven molt il·lusionats d'estar en esta octava edició de la Volta a Peu i també amb l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, i la regidora d'Esports de la ciutat de Gandia, Lídia Morant, que evidentment no volien perdre's esta nova iniciativa. A ver, antes de empezar, contadme, ¿cómo estáis de preparados para el día de hoy? Muy bien, vamos a empezar la carrera, tomamos el oso de la Volta de Peu y vamos a hacer una carrera para ganar, para participar y disfrutar. Hoy es un día exacto, hoy es un día de disfrutar, ¿no? Sí, un día maravilloso para correr, ganar y todo eso. Perfecto. Yeah. Pues a seguir disfrutando, gracias. Bueno, cuéntanos, ¿cómo lo vais a pasar de bien hoy? ¿Qué vais a hacer hoy aquí? Pues correr y divertirnos. ¿Hoy es un día para pasarlo bien o vas a mirar el reloj? No, es para pasárnoslo bien y mirar el reloj. Solo. Las dos cosas. Sí. ¡Vamos a disfrutar! Y con ganas de irnos también a casa y a disfrutar de las vacaciones. Perfecto, pues muchas gracias. De nada. Pues sí, la verdad es que es una cursa muy guay, ¿no? Que además es muy inclusiva, en la que pueden compartir pues, un día de festa, de fer esport, de fer activitat física en compañía de pues, personas en alguna discapacitat. Y desde la de regidoria d'esport, pues encantar, ¿no? De que aquestes iniciatives continuen endavant, de visibilitzar que també les persones en altres capacitats poden córrer, poden fer algun tipus d'exercici físic i sentir-se també millor en el seu dia a dia. Bueno, la inclusió també en l'esport és una manera de veure que també les persones en capacitats diferents poden conèixer i acceptar el repte de la superació, sense dubte donar-nos una lliçó perquè van a estimular-se en un matí d'esport i crec que és una iniciativa impagable. El fet que Espurna puga estar avui en els carrers de la nostra ciutat i nosaltres en companyia d'ells, acceptant el repte de la superació per a totes les persones. We'll be right back.
una altra de les dates marcades al calendari de qualsevol corredor i corredora de la nostra comarca és la d'este diumenge. La Marató de València es disputarà el diumenge en València a partir de les 8:30 del matí. Com veuen en les seues pantalles, els primers valents ja estan arreplegant els dorsals a la Ciutat de les Arts i les Ciències de València, que ja ha obert les portes des d'esta mateixa matí per a començar la festa del running. El diumenge, recorden, a partir de les 8:30 del matí, tots i totes tenim una cita marcada per a recórrer aquests més de 42 quilòmetres per la ciutat de València, per la capital de la Comunitat Valenciana. Ahí tenen eixa posada de gala, posada de llarg de la Ciutat de les Arts, com també dels 42 quilòmetres, recordem, que tindran pels carrers de la capital valenciana este diumenge. A partir de les 8:30 vagin amb antelació, és molt important que tinguin eixa previsió per a, bueno, entre altres coses, que no els pilli el bou en el tema d'aparcaments, en el tema de replegada de dorsals o de deixar el guardarroba, totes les coses que porten, la motxilla o qualsevol cosa que necessiten deixar el guardarroba. És molt important que vagin amb eixa antelació necessària, perquè a partir de les 8:30 han d'estar ja ubicats en els caixons d'eixida, segons els vostres temps, per a poder gaudir i però increïblement bé d'estos més de 42 quilòmetres. Tot preparat per a recórrer el recorregut que van a vorear en les seues pantalles, que ja està preparat per a disputar este diumenge. Este és el recorregut dels 42 quilòmetres de València. Hit it! That's what I'm talking about! Wait! Okay now, from the beginning. Hit it, boy. Fins ací un nou programa de Fem Esport. Recorden tot el calendari, tota l'agenda que tindran este cap de setmana de diferents proves entre el futbol, el bàsquet, bueno, infinitat d'esports i també eixa Marató de València el diumenge a partir de les 8:30 del matí en la capital de la comunitat. Nosaltres ens despedim i tornem la setmana que ve, recorden, amb més esport, precisament ací, a Fem Esport. Una abraçada.